jo m'he concentrat més en l'aspecte tècnic propi de lo que són els moviments del futbol i els moviments de la dansa. Llavors, per exemple, comparteixen moltes coses. Tots dos han de lograr, per exemple, posar el pes en una càmera i alliberar-ne una altra com si fos un braç. Això que és de les coses més difícils, ho comparteixen dos tècnics. El bàsquet, per exemple, no té que fer això perquè s'apoya sobre les dues cames. Hi ha molts aspectes d'espai, de geometria, tècnics que són comuns, llavors, de ritme. Llavors jo el que he volgut és utilitzar tots aquests mons i jugar amb tot això. Per això es diria futball, no? Diguem-ne. M'agradaria, com sempre, si faig un espectacle sobre el romànic, és per explicar el romànic o ajudar, i també que el romànic m'ajudi a la dansa. Jo sempre intento crear sinergies, no? Aleshores, per mi això pot ser que, per exemple, vindran els meus companys que estan a prop meu al futbol, que potser no van, alguns d'ells hi van, i altres pues, no tenen tant costum, doncs pues, potser se sentiran interessats a vindre a veure la dansa. I a la inversa, potser persones que no tenen una tradició o el que sigui del futbol, a través d'això també podran veure que potser que el futbol té altres aspectes, que essencialment és una persona resolvent problemes psicofísics molt interessants.